L'any passat vaig anar diverses vegades a l'Arxiu de la Diputació de Barcelona perquè estava fent una recerca sobre uns mobilistes, una empresa de mobles que es diu Pons i Ribas, i tenia algunes referències per premsa i per informació bibliogràfica que havia treballat per la Diputació de Barcelona. Vaig trobar la informació i el que sempre passa quan entres en un arxiu, que busques una cosa però també vas trobant d'altres informacions interessants relatives a la decoració dels espais de la Diputació a finals del segle XIX. Llavors em van sortir noms d'altres mobilistes, de decoradors, bé, tota una sèrie de referències de gran interès per a la meva recerca. Un desig que quan entra en un arxiu les hores siguin infinites, que no hi hagi horari, perquè cada minut és important, tenim poc temps per fer recerca i, per tant, aquesta és una de les grans mancances dels arxius, que no podem estar tot el temps que els investigadors voldrien. També han de deixar fer-ho, perquè quan vas una mica perdut també trobes coses, com em va passar, unes referències d'uns llums de sostre portats de Venècia, que no m'esperava trobar, per tant, una informació molt interessant que faré servir per a altres recerques. Tota la informació de Pons i Ribas serveix per un projecte que estem treballant diferents persones, la Natàlia Guillamet, Merche Fernández Sagrera i Pepe Ribas, per un llibre que sortirà i per uns articles que estem fent.